La meva escola es diu El Sol i la Lluna i avui els meus companys de tercer i jo hem anat a visitar el CRAM. Què és el CRAM? És un hospital d'animals marins. Quins animals hi ha? Peixos i tortugues. Abans de veure els animals que curen el CRAM, l'Amor ens ha fet llegir dues notícies. Una explicava l'enfonsament d'un vaixell carregat de petroli, l'altra la mort d'un catxalot. Què és un catxalot? Doncs un catxalot és un mamífer marí que sembla una balena perquè és molt gros, però que és de la família dels dofins, perquè té dents a dintre de la boca. De què va morir? És un catxalot que es va morir a la platja de Sitges per culpa que es va menjar 18 quilos de plàstic, moltíssims plàstics, sí? I això és un tipus de contaminació del mar. El catxalot va menjar moltes bosses de plàstic perquè es pensava que eren menjar. També ens han explicat que el tauró viu al nostre mar i està en perill d'extinció. Cada any en maten més de 100 milions per fer sopa amb les seves aletes. Les tortugues també estan en perill d'extinció. En aquest hospital les curen quan, per exemple, s'han menjat un ham. Llavors, quan ja estan bé, les tornen al mar. Però n'hi ha que ja es quedaran a viure per sempre aquí perquè fa massa temps que viuen en captivitat. Per què les teniu en aquestes piscines? Doncs les tortugues estan aquí perquè moltes estan acabant de recuperar i mentre es recuperen us les ensenyem quan veniu de visita. I a més, a l'hivern estan en piscines petitones perquè els escalfem l'aigua i així poden estar millor perquè l'aigua del mar és massa freda, i a l'estiu les canviem en piscines més grosses perquè no cal escalfar-los l'aigua i estan també millor, amb més espai. Com menys plàstics llancem al mar i més net el mantinguem, les tortugues tindran més oportunitats de sobreviure. Us ha informat des del CRAM per l'Infocar Lua Soler.